En nom del grup mixt té la paraula el senyor David Fernández. Gràcies eh, presidenta per posicionar la CUP alternativa d'esquerres en aquesta vella a la Dinova eh, proposició sobre llei de, de l'ús de símbols eh, i en primera instància que firmo fil parlant de totes les afirmacions d'en Dionís i, i d'en Jaume i malgrat tot també doncs, eh, defensarem perquè fem aquest retorn de proposició eh, de la proposició de llei a la paperera de la història, segurament, i a les catacumbes eh, del passat. Hi ha una qüestió prèvia procedimental, i, i parafrasaré la senyora García Cuevas, no? és perfectament reglamentari, si tot legítim eh, i legal que un grup parlamentari faci una proposta eh, de llei, més legítim i imprescindiblement i rigorosament democràtic és que acceptin la majoria democràtica aclaparadora que avui els enviarà eh, no? retornarà aquesta proposta de llei. És l'únic exigible que respectin la decisió d'aquesta cambra quan avui els hi tombem novament la seva obsessió neuròtica en la protecció d'uns símbols profundament deslegitimats. Deslegitimats, com deia l'Anna dels detalls de l'enquesta de la Vanguardia de la setmana passada. Només un 5% de la societat catalana considera ja útil avui la Constitució espanyola i vostès se'n en obligar-nos a pensar el contrari. No entrarem efectivament nosaltres en una guerra de les banderes, que és un tema massa delicat, que remet a les inscripcions lliures, voluntàries, fins i tot als sentiments i a les identitats complexes en el segle XXI. Però vostès tornen a la brigada Aranzadi, a una batalla que ja tenen perduda d'en amb un argumentari, la veritat, que bastant peregrí simplista, reduccionista, binari i maniqueu per termes d'una complexitat molt més fonda eh, i molt més complicada. És mentida que estiguem parlant de la legalitat eh, vigent, és veritat que els símbols eh, oficials o aquest debat sobre els símbols oficials no són res més que una altra expressió del moment polític que, va, que vivim, del conflicte polític que vivim entre el nostre poble i l'estat espanyol. Vostès es poden obsedir també neuròticament en judicialitzar repressivament eh, la vida política democràtica del nostre eh, poble amb una escomessa més del nacionalisme d'estat en el nom del no nacionalisme, que fa eh, molta eh, gràcia. Quan un estat decimonònic que pensa en monarquia, bandera, exèrcit, té problemes per plantar la bandera en un eh, territori que té un problema sever. I quan ha de recórrer a la llei perquè la voluntat majoritària de la societat és no fer-ho, també té un problema profund de la legitimitat i també, fins i tot, de la legalitat. D'aquest estat, a més, neuròticament, ho s'ha dit, amb la defensa dels seus eh, símbols i que ens poden supeditar el seu imaginari simbòlic que no és el nostre. Perquè, finalment, senyor García Cuevas, li podria dir en termes eh, personals, íntims, entre vostè i jo, jo no sóc espanyol, senyor García Cuevas, no sóc espanyol. I no hi ha estat ni llei ni exèrcit, ni policia, que algun dia em converteixi en espanyol. Però jo a vostè li respecto la seva inscripció voluntària. Però vostè a mi m'està dient el que sóc i el que no sóc. Què és la diferència? Jo a vostè no li dic el que ha de ser, però vostè a mi em diu el que sóc. Dit això, els símbols és veritat que són un espai de representació profundament simbòlica de referents comuns, però també i sobretot una eina de poder i control i domini la dominació simbòlica constitueix no només una forma d'exercir el poder, sinó a vegades el poder en si mateix. L'Estat, anem a dir-ho així, com a maquinària, com a màquina de guerra, que aspira a dictar i controlar aquesta repressió simbòlica, insistim, de simonònica, sense que es noti, que diria Michael Billig, en allò del nacionalisme banal. Uns símbols que haurien de ser imperceptibles, aparentment naturals, els únics possibles i fins i tot neutrals. Però quan aquesta neutralitat falla, que és el que passa en la qüestió catalana enfrontada a l'estat espanyol, tot el castell de cartes s'ensorra. En el seu monopoli, l'estat no admet altres representacions simbòliques, ni altres legitimitats, ni altres escripcions democràtiques, lliures, voluntàries, massives i determinades. Només condescendentment, perquè això és l'anomalia espanyola permanent. Ser incapaços encara d'entendre el plurinacional, el plurilingüístic, i pluricultural que habita la pell de Brau i ens volen apenes folcloritzar. La imposició de la bandera espanyola que pretenen és la metàfora de la imposició no nacionalista que falsegen i també d'aquesta dominació, insistim, espanyolista, de nacionalisme d'estat. És la imposició de l'estat, és a dir, del més fort, la que defineix què és correcte i què és incorrecte. I el que deien, crec que ho deia el Dionís també, és la contracrònica d'una severa derrota, Eh, històrica i llarga i que a més segurament ja serà per sempre afortunadament perquè estem marxant, perquè volem marxar i perquè acabarem marxant. Però hi ha una falsada també simbòlica que diria eh, Pierre Bourdieu. Eh, en els estats de simbòlics europeus eh, la dominació simbòlica no és res més que la, que la dominació de les minories sota la ficció de la neutralitat ciutadana. Hi ha un problema a saber, com dèiem, que és el de legitimitat i legitimació del règim del 78 a Catalunya els símbols estan profundament desautoritzats, oblidats o bandejats. I, i té un punt també fins i tot de violència institucional. Vostès pretenen que sigui la persecució, el càstig i la sanció el que faci uns símbols comuns, consensuals, compartits de forma obligatòria, no des de la llibertat de cada cadascú. I, perquè volés, finalment el que volen és simbolitzar una determinada idea d'Espanya eh, caduca, afortunadament caduca eh, i antiga, i que ja no existeix i ho haurien de reconèixer. Mai dels mai s'han aconseguit normalitzar aquests símbols en la societat catalana. Bona prova, l'anèsima, és aquesta llei que avui presenten aquí avui des de la impotència i des de la derrota eh, històrica, perquè al final és un símbol de feblesa i de, i de fracàs i de projecte fallit, perquè no sé què deies, també és el Jaume o el Dionís més indistint, d'un projecte fallit d'Espanya com a nació homogènia. I els símbols, a més, en un estat espanyol que van néixer sobreprotegits jurídicament en dret comparat, és a dir, una sobreprotecció inaudita. Primer el rei, que no es podia tocar, eh? tots els negocis que ha fet, totes les topinades, totes les amistats perilloses, mai cap premsa ha dit res perquè era una monarquia feble, es deia aleshores, o la bandera sobreprotegida, com altres als Estats Units, és constitucional cremar la bandera dels Estats Units, als Estats Units, eh? aquí és constitucional, és il·legal i és un delicte cremar la bandera espanyola, si crema una estelada, no passa res. I també són referents simbòlics d'una part molt important de la societat. Després m'hi referiré, a l'acte de cinisme i d'hipocresia. Fins i tot, eh, aquell bé jurídic a protegir simbòlic, que és la unitat indivisible de la pàtria, un dels fonaments de la dictadura eh, franquista, se li encarrega la tutela militar eh, a un exèrcit, de la mateixa, de la mateixa manera que a les lleis uràniques, l'article 38, ho defensava aleshores el Codi Penal, està introduït l'ultraje a la bandera, les ofenses a Espanya, però no eh, quan s'ultratja no? o s'humilia la memòria d'un president eh, eh, afusellat. Eh, és sublima aquesta comparativa, eh? si veieu la sobreprotecció jurídica dels símbols espanyolistes i la de protecció jurídica d'altres eh, símbols compartits i, i comuns. En el fons és una iniciativa eh, desesperada i en el fons per nosaltres, òbviament, eh, continua eh, sent la constància històrica de la resistència al domínic simbòlic espanyolista, insisteixo, eh, espanyolista, que volen imposar la bandera eh, per llei. Per tant, una altra eh, una no, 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 nova dimensió de quina és la magnitud de la crisi del règim a l'estat espanyol. No és nova tampoc, eh? els faré tres referències perquè no és la primera eh, nació ni el primer poble que intenten sotmetre una llei de símbols. El 2013 ho van fer a les Illes Balears, va usar, va legislar la llei de símbols sol, en solitari, era un partit que deia ja que eren els símbols de tots i el seu Consell Consultiu va dir que era inconstitucional perquè vulnerava la llibertat d'expressió. Què és el que volíem prohibir? un llaç amb la bandera de les Illes Balears, que també és la senyera, que expressava aquella protesta de tota la comunitat educativa, la major vaga que han tingut des que governen en, no? a, a les Illes Balears, la Marea, la Marea Verda, i, i volien prohibir aquell, aquell llacet, quan saben perfectament que el 90% de la matriculació a les Illes Balears demanen la llengua catalana. Fa molt poc, aquest març, el PP valencià ha aprovat en solitari també i amb l'oposició de tota l'oposició, valgui la redundància, la llei de símbols. Saps què arriben a dir vostès en la llei dels símbols del País Valencià? Que cap administració, partits polítics, sindicats, sistema educatiu, mitjans de comunicació, empreses i associacions empresarials, entitats, organismes i particulars podrà qüestionar qui es pensen que són, que, que ens dicten per llei què hem de pensar. És la Inquisició. Ens diuen que ningú pot qüestionar la llei de símbols que vostès sols es treuen. Si això no és eh, homogeneització eh, cultural, imposició, autoritarisme i inquisició, doncs que vingui Bergoglio i ho vegi. Però el tuf absolutista i la fató autoritària és òbvia. I també els hi va passar a Navarra el 2012, que han perseguit ajuntaments en llocs on no saben ni entendre'n i segurament ni coneixen la pluralitat de la comunitat navarresa. Tant han anat tan lluny perseguint ajuntaments, alcaldes, batlles, regidors, multant-los, traient-li subvencions, eh, que al final hi ha hagut una ILP acceptada finalment, que simptomàticament es diu eh, ILP de respecte a la pluralitat eh, de Navarra. Vostès, com si volen fer lleis, derogant eh, el sistema mètric decimal o derogant la llei de la gravetat, que és aquella que diu que tot cau pel seu propi pes com aquesta mateixa llei. I entro finalment en el en el tram eh, final, perquè avui també és un bon dia sobre els símbols. Avui, quan el que no poden fer eh, via vots ho fan via imposició, quan volen rebentar, alterar i violentar el sistema educatiu eh, català, quan el que no, com no poden, amb la legalitat catalana que surt d'aquesta casa, amb la legitimitat educativa de tota una societat, eh, amb la voluntat pedagògica de tot eh, el món de l'educació, doncs intenten fer-ho eh, per llei amb l'última cafrada del ministre Bert però en el fons tenen un punt d'hipocresia i de cinisme brutal i salvatge, perquè vostès fa molt poc, arran dels tràgics atemptats a París contra els humanistes de Charlie Hebdo, es picaven al pit hipòcritament en defensa de la llibertat d'expressió. Després venien a l'estat espanyol i s'agrestaven portades del jueves perquè es ficaven en la monarquia. O tancaven, o tancaven impunament amb tortures a Hongaria. Aleshores no hi havia manifestacions. A Hongaria estan absolts, per l'Audiència Nacional, que diu que és un tancament en home. I el Tribunal d'Estrasburg ha dit que es va torturar els directius de Boncaria. Els hi recordo, sota el senyor Ángel Aceves. És a dir, defensen que es poden fer befa dels símbols religiosos musulmans, però que no es poden fer befa dels símbols sagrats espanyols. En què quedem, senyors del PP? En què, quan passem els Pirineus, fem un acte profund d'hipogresia. Per tant, nosaltres no entrarem, efectivament, en la guerra de les banderes. Però sí que és veritat, insistim eh, en aquesta reflexió que finalment podria ser una conversa de bar. Jo no li diré mai a la senyora García Covas com s'ha de sentir o com es deixa de sentir. Però sí que hi ha un bloc de poder i un nacionalisme d'estat que a mi permanentment m'estan dient que soc el que no soc i el que mai seré. I aquesta és la lògica brutal i desigual d'un nacionalisme d'estat expansiu i homogeneïtzador que no entén res encara de disfrutar lliurement de la diversitat, de la policulturalitat i del respecte mutu. La realitat els passarà pel damunt i afortunadament el passat no tornarà. Per això, per tornar al passat, aquesta llei és perquè presentem la, el retorn, la proposta de retorn de la llei. O per afragesar-nos, afortunadament, d'Isabel i Fernando, el espíritu ja no impera i ja no morirem besant su sagrada bandera. Moltes gràcies. En nom